Dilluns, dia 8 de juny de l'any 1840, dilluns de la segona Pasqua. Tercer capítol d'aquesta entrada del general Cabrera, general carlista Cabrera, amb el seu exèrcit a Berga. Ens havíem quedat quan en Bartomeu Torrevedella feia sonar la seva campaneta i demanava ordre als membres de la Junta. I els deia que no ens deixem portar, deia ell, pels nostres impulsos, fiquem-nos primer de tot a la butxaca, al tigre del maestre. Tothom es sentí satisfet. Torrevedella es tragué un mocador suspecte després d'un fenomenal esternut que deixà expedites les vies respiratòries a afegir. Comptant amb la conformitat anticipada de la Junta, he donat les instruccions necessàries per tal que quan tothom vegi arribar Cabrera es dispari des del fort de la Petita una canonada. És el senyal. Totes les campanes de les esglésies començaran llavors a brandar amb entusiasme i nosaltres, en corporació, en formació correcta i regular, entre els crits i la joia dels berguedans, que sigui dit de passada, han estat ja preparats des de la trona. Obrirem les portes de la vila a l'invicte comte de Morella. Feu una pausa. Volava un borinot contra els vidres de la finestra. Hi havia també una mica de fum esfilagarsat. Torrevedella continua. El general veurà amb bons ulls la submisa rebuda de la Junta, la seva alegria, la seva respectuosa deferència i, per damunt de tot, la seva serena actitud. Veurà també, i això és molt important, senyors, l'absència d'un dels seus vocals. Estranya absència, per cert, no justificada per res, ni que siguin vagues operacions de setge. Inquirirà, preguntarà, l'ombrívola morada del general quedarà dubitativa. Simptomàtic. El canonge Torrevedella rigué amb un soroll de ferrets desagradable. En aquell moment, un mosso de l'esquadra servia als vocals uns vasos d'aigua amb sucre, beguda trista, però saludable, lenitiva. Se sentia l'estrèpit d'una gran canonada. Tots els presents, com impel·lits per un ressort automàtic, s'alçaren dempeus. El canonge sinistre, que remenava l'aigua amb sucre amb una cullereta, n'engolia evidentment l'última gota. Aixecà els braços. Un moment, senyors, un moment, calma. Molta serenitat. Molta enteresa. Arribat l'hora. Cavallers, anem a rebre l'immortal Cabrera. Dient això, desaparegué ràpidament a través de la porta per on havia entrat. Fou seguit en tumult pels altres membres de la Junta. L'habitació quedà deserta. Els vocals de la Reial Junta de Berga, amb el seu president al davant, el canonge Torrevedella, s'organitzaren al carrer en doble fila, entre un gran aldarull de campanes. Tots els veïns sortiren als balcons. Desembocaren a la plaça. Allà, en Pep de l'Oli esperava amb el seu batalló, integrat per tipus d'aspecte patibulari. Escofaven amb una barretina vermella i es distingien per llur brutícia. La gent de Berga se'ls miraven amb mals ulls, ja que tothom deia que furtaven i cometien tota mena de malifetes. En Pep de l'Oli era un home baix, rodanxó, cara vermell, molt mal parlat, i duia la barretina musca. Quan veia la Junta, saludava amb el sabre. Semblava un sans culot de la Revolució Francesa. Del terrat d'una casa curulla d'entusiastes espectadors despenjaren uns cobrellits de domàs florejat, cosits els uns amb els altres, en què, amb grans lletres de paper, hi havia inscrit Berga, el victoriós cabdill Ramon Cabrera. Visca el rei absolut! Els cobrellits conservaven encara els plecs d'haver estat llargament guardats a la calaixera. Ho lligaren tot amb unes complicades llaçades artístiques. Dels balcons saludaven els vocals de la Junta. Vingué corrent l'agutzil del consistori municipal amb un coixinet brodat, al damunt del qual hi havia la clau simbòlica de les portes de Berga.
es col·locà a l'esquerra, a dues passes enrere de Torrevedella. En aquell precís moment, la banda militar atacà una marxa, molt ponderada. El bronze de les campanes, la música marcial, el xiulet de les criatures, la gresca de la gent i l'espatec de les canonades es combinaven en un xivarri popular, certament enervant. Emprengueren solemnes la marxa. Anaven com a la processó. Primer la música. Seguia la junta en corporació. Darrere, en Pep de l'Oli amb el seu batalló d'indesitjables. Al final, la població desbordada. Foren obertes les portes del portal de Sallagosa amplament. Al davant, en formació de combat, terrible en la seva quietud, aparegueren les forces de l'exèrcit de Cabrera, destacant-se un grup d'oficials i entre ells, cobert de condecoracions, el terrible Cabdill. Es glaçaren les sangs, tot emmudí. Llavors, Cabrera, pas a pas, entrà a Berga. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció, que gaudiu d'un bon dilluns de Corpus, d'aquesta no patum de l'any 2020, i que tingueu també tots una bona setmana. Estigueu sans, estigueu bons, cuideu-vos. Fins aviat.